Aquest? No miris, Smokey! Massa tard. Déu meu, no tornaré a fer res de dolent mai més. No tornaré a robar mai més. Si us plau, salva'm. És un monstre. Saps cap manera de vèncer un monstre com aquest, Jojo? Sí, és clar. De debò, entens? Sí, però és l'últim as que em queda sota la màniga. Un últim as? Quin? L'he deixat pel final. Fixa-t'hi bé, té les cames destrossades i encara no s'ha pogut recuperar del meu anterior atac. És la nostra oportunitat. I aquelles a la màniga? Utilitzaré les meves cames. Les cames? Per fugir, cames, ajudeu-me, Smokey! Foteu el camp! Jo al·lucino amb aquest paio!